La Generalitat ha comptabilitzat més de 3.700 finques a Catalunya que en els darrers 70 anys l'Església hauria registrat el seu nom sense tenir cap títol que acrediti la propietat. Són inscripcions conegudes com immatriculacions, fetes entre 1946 i 2015. Temples, ermites, capelles, cementiris, però també terrenys rústics. Les comarques de Lleida són les més afectades, especialment els municipis petits. Per facilitar les reclamacions entre l'Església i els afectats, l'executiu ha posat en marxa una oficina de mediació que permetrà evitar la via judicial.